Doncs aquesta iniciativa em sembla una iniciativa molt positiva, tant per Catalunya com per la gent que viu a Catalunya, per tant són catalans i han vingut d'altres orígens. Des de la Secretaria per la Immigració hem pensat donar suport a aquesta iniciativa perquè això ens apropa als pobles que tenim quelcom en comú, no? En aquest cas doncs, tenim unes cultures que no són estats, no? Per tant, tenim en comú això i d'una banda això ens permet apropar-nos entre pobles i d'una altra també que la gent que ve a viure a Catalunya tingui més clar, no? Que Catalunya té encara una assignatura pendent que és avançar més cap a l'equiparació del desig del poble català i la realitat del que té al seu abast en termes competencials, no? Per tant, en aquest sentit, amb aquestes dues vessants, penso que val la pena organitzar aquest tipus de fires perquè a través de la cultura ens apropem més i ens apropem des del punt de vista identitari o des del punt de vista simplement de coneixement, no? Universal. Jo penso que és una iniciativa que val molt la pena recolzar, per això la Secretaria per la Immigració ho està recolzant.